Hola, som els consellers i conselleres de Sant Boi de Llobregat. Hem fet aquest vídeo perquè la gent de Sant Boi sàpiga que el Consell d'Infants sempre està atent a la ciutadania. Per això us volem informar què va proposar l'Ajuntament. Tenir les bústies de la infància virtuals. Una manera que els nens i les nenes podeu fer propostes o queixes a l'Ajuntament sense sortir de casa. La bústia ja està disponible a la web de l'Ajuntament. Volem conscienciar els infants de Sant Boi. de quina és la millor manera de sortir al carrer. Sempre que estiguem en estat d'alarma. si seguim aquestes recomanacions, tot anirà bé. Quan surtis al carrer, mai oblidis la teva mascareta. Hem de guardar uns 2 metres de distància. Amb persones que no viuen amb tu. I quan aneu a comprar us teniu que posar guants. Recorda, no toquis coses del terra quan surtis al carrer. Quan arribis a casa, lleva les sabates i la roba que hagis portat al carrer. Abans i després de sortir al carrer, Renta't sempre les mans. Tant de bo ben aviat puguem abraçar-nos i compartir jocs. ara més que mai la ciutat necessita la teva cura, imaginació i creativitat. Per tenir una bona salut entre tots i totes. Els consellers i conselleres de Sant Boi de Sitges Poder passejar a prop de la platja sempre amb seguretat. Que quan passem a la fase 2 puguem anar a la piscina. que tornem a la normalitat i que no hi hagi més contagis per la Covid-19. Els consellers i conselleres de Sant Boi els recomanem algunes activitats divertides per fer a l'estiu. Si tens terrassa, pots jugar a jocs d'aigua. Si no tens terrassa, pots jugar a jocs de taula amb un suc fresquet. Pots dibuixar el que t'agradi. Pots fer un puzzle. Volem que els nens i les nenes estigueu millor quan hi hagi confinament. Gràcies, infants de Sant Boi, us estimem. Ajuda'ns a difondre aquest vídeo, compartir-lo amb els teus companys i companyes de classe. Esperem que us agradi. Fins al curs que ve. Bon estiu. I que tingueu un superbon estiu. Adeu!